Bé, i ara sí, donem la paraula al primer ponent, que és en Xavi Grabulosa, membre de l'Associació de Veïns Maresme, que ens parlarà del dret a reparar. Xavi. Molt bon dia, jo sóc Xavi Grabulosa. Avui us parlaré sobre el que és el dret a reparar. El dret a reparar i també sobre el que seria la nova normativa europea, a més del que és l'índex de reparacions. Vale? Un segon de res, disculpeu-me, tinc un petit problema tècnic. Vale. El dret a reparar és el dret que es té com a consumidor a poder arreglar un dispositiu que tinguem i que haguem comprat, ja sigui doncs, un telèfon, una rentadora, fins i tot tractors, entren dins del que seria tot això del dret a reparar. Jo en aquest cas m'enfocaré més en el que seria l'electrònica perquè és el que em dedico. Jo soc informàtic i em dedico doncs, bàsicament a arreglar ordinadors, a tocar amunt i avall. Es composa sobretot de quatre parts més que serien les més importants. Vale? Una d'elles seria la disponibilitat de les peces de recanvi, vale? Que és la primera que veurem, i que, a més, és quelcom que ens toca molt a prop aquí a Espanya, degut a bueno, certs amiguismes que tenen empreses amb el que seria governs i demés. Aquí teniu l'exemple de dos ordinadors, vale? Un seria un MacBook i l'altre seria un Lenovo ThinkPad, vale? Que és de la marca Lenovo, una marca que precisament és bastant propensa a donar facilitats a l'hora de la reparació. Vale? Són dos casos completament diferents, vale? I els veurem ara. El primer de tot seria el cas Apple. No es disposen normalment de peces de recanvi. Vale? Sí que és cert que es poden trobar certes peces, el que es diu aftermarket, que són peces que les trobes gràcies a que certs reacondicionadors xinesos agafen aquestes peces un cop estan trencades i les passen com si fossin noves. És a dir, peça trencada, la reparen i l'envien com a nova a un reparador. Tenim també un altre problema, que les seves peces generalment tenen un cost molt i molt elevat. Aquestes peces, quan les trobes, que les pots trobar, per exemple, a AliExpress o a Amazon, fins i tot en trobes alguna, vale? Són peces que tenen un cost molt, molt alt. Posem el cas, per exemple, a la pantalla d'aquest ordinador que heu vist, pot arribar a valer entre 500 i 600 euros. Peces. Depenent del país on residim, en aquest cas poso l'exemple dels Estats Units, vale? Als Estats Units, Apple té un monopoli molt gran de reparació dels seus propis productes. I el que crea aquest monopoli és que, per exemple, quan tu vas a rebre un d'aquests components, moltes vegades el que pot passar és que a duanes et pari aquest component i el marqui com a un component que és de contraband. Quan passa això, el que fan simplement és et retiren el producte i tu doncs, et quedes sense la teva peça a reparar i, a més, normalment et quedes sense els diners, donat que les pàgines web on es poden aconseguir aquests productes no tenen les millors garanties a l'hora de fer una compra-venda. Més enllà d'això, certs dispositius, els últims iPhones, també els últims MacBooks ho tenen, els últims iPads, perden algunes característiques a l'hora de ficar peces que no són posades per Apple. El problema resideix en que molts dels components d'Apple van lligats a la seva placa base. És a dir, si tens una pantalla, aquesta pantalla ha d'anar lligada a la placa base corresponent. En cas de no anar-hi, es poden perdre, doncs, per exemple, el brillo automàtic, el Face ID, ara això que es fa servir per desbloquejar el mòbil amb la cara, el Touch ID, que és el de l'empremta dactilar. Passaré al cas Lenovo. Vale. En canvi, Lenovo té una web oficial, que és partslookup.lenovo.com, on es poden trobar peces de recanvi. Vale? Aquestes peces de recanvi són fàcils de trobar, són molt més barates, òbviament, perquè les proporciona el mateix fabricant. Sí que és cert que tenen un cost una mica més elevat del que podrien tenir per una persona
que tingui una botiga d'informàtica, però no treu que tu, com a consumidor, sense necessitat de passar per un taller, pots comprar-te la peça i després anar al taller que tu et vingui de gust a reparar el teu dispositiu. A més, les peces s'envien des d'Espanya, en el cas nostre, i des d'Amèrica, en el cas dels Estats Units, des de Mèxic, en el cas de Mèxic, i normalment triguen doncs, una mitja de 24-48 hores. No hi ha cap tipus de restricció, és a dir, pots agafar qualsevol peça i ficar-la en qualsevol ordinador, podries tenir dos ordinadors iguals, amb dos números de sèrie completament diferents, i a l'hora de canviar doncs, processador, pantalla, el que fos, no tindrien cap tipus de restricció. I passaré a el que seria la facilitat de reparació, o el que es diu ara comúnment índex de reparabilitat. ¿Vale? L'índex de reparabilitat és una nota, usualment de l'1 al 10, que significa doncs, la facilitat que té un dispositiu a l'hora d'obrir-se. Els mòbils actuals, cada vegada més, tenen índexs més baixos perquè, evidentment, són estancs, és a dir, són telèfons que estan fets per resistir l'aigua i, evidentment, doncs, no han de ser fàcils d'obrir. En el cas contrari, l'aigua entraria a dintre. ¿Vale? iFixit va ser és una de les primeres empreses que ha tingut aquest tipus d'índex. ¿Vale? És una empresa nord-americana creada el 2003 perquè el seu fundador, diguem-ne, no trobava un manual per reparar el seu ordinador. Us posaré dos casos més en aquest cas, però primer vull passar per el que seria la nova llei sobre el dret a reparar. ¿Vale? Europa ara s'ha aprovat ja una nova llei que ataca dos fronts molt importants que trobo jo, que el primer són les garanties, és a dir, que el que faran és o bé ampliar o bé informar molt millor el client sobre les garanties que té i quines són les coses en aquest cas que trencarien la garantia, com pot ser doncs, obrir-lo. Per exemple, el meu ordinador té una garantia de 2 anys. Jo puc canviar disc dur, puc canviar el que seria l'SSD, que és una targeta que ara molt més ràpida, però no puc canviar ni la targeta de xarxa ni, per exemple, puc agafar i treure el dissipador per netejar-lo. Estableix, a més, aquesta llei un etiquetat de durabilitat dels productes de manera molt més clara i molt més precisa que fins ara. ¿Vale? I tenim el nostre país veí, que seria França, que actualment ja ho està aplicant. I, a més, dona la casualitat que estan utilitzant un índex de reparabilitat. Tu, quan et compres un dispositiu, tenen una nota de l'1 al 10 segons la facilitat doncs, d'apertura, d'extreure'n els components, de tot això. Passaré als dos casos. Aquí tenim dos casos, que són una Surface Laptop de la marca Microsoft, i un Dell Latitude, ¿vale? Ordinador bàsic d'empresa. Començaré pel cas Dell. Tenen una facilitat d'obertura espectacular. Vull dir, són 8 tornillos d'estrella de tota la vida i, a més, tenen un passador per evitar-ne la pèrdua. Memòria RAM, disc dur, el dissipador, tot el que es pugui fer tant de manteniment com de canvi d'aquest tipus de components, superfàcil, treure i posar. A l'hora de canviar la pantalla, tens un connector normal i corrent, treus dos visos, treus pantalla, poses pantalla nova, dos visos i ja ho tens fet. I, perquè tingueu un exemple, el model Latitude és 5270, actualment té un índex de 10 sobre 10 a iFixit. ¿Vale? Un índex de 10 sobre 10 és reparabilitat perfecta, és el que jo, per exemple, per mi això és un somni, perquè és agafar, obrir, fer i ja està fet. Passaré ara al que seria el cas Microsoft. Són ordinadors que no estan fets per obrir-se. ¿Vale? De fet, el primer model que tenen, el Surface Laptop 1, per obrir-lo, literalment l'has de trencar. Són ordinadors que tenen el teclat enganxat i el que això causa és que a l'hora d'obrir-lo te'l carregues. Tant la memòria RAM com el disc dur estan soldats, amb el qual no es pot canviar res, a no ser que tinguis una estació de soldadura molt cara i de més, amb el qual sí es pot fer, però són preus totalment fora de l'abastiment de molta gent. I com, òbviament, té una dificultat d'obertura molt alta, el manteniment és pràcticament impossible. Cal dir, per això, que en aquests últims anys han millorat una mica i sí que és veritat que, si bé el primer model que van treure el seu índex de reparabilitat era un 0 sobre 10, aquest últim model que han tret, el Surface Laptop 3, actualment té un índex de reparabilitat de 5 sobre 10. Tria de la reparació. Des del meu punt de vista, és molt important
vale? Que cada persona pugui triar on vol reparar el seu dispositiu. Per exemple, jo com a informàtic, per què no puc triar? O sigui, perquè els meus clients no poden triar allà on volen arreglar el seu ordinador. Si un client em vol portar un MacBook, jo hauria de ser capaç de tenir les mateixes peces que tenen des d'Apple, encara que ens costin més cares. Tant és, el preu al final és subjectiu. Disculpeu-me. Apple, precisament, parlava dels MacBooks. Apple té unes polítiques de reparació molt, molt, molt estrictes. Com a tercer, diguem-ne, com a persona externa a Apple, tu, abans de poder reparar un dispositiu Apple, t'has de postular com a Apple Authorized Service Provider, és a dir, el que seria proveïdor de serveis autoritzat per Apple. Vale? A més, generalment, abans de que t'enviïn la peça que tu has de reparar, els has de dir quina és i els has d'enviar amb ells. És a dir, a mi m'arriba un iPhone, jo vull canviar-ne la pantalla, trec la pantalla antiga, l'envio a Apple i Apple me n'envia a mi una de nova. A més, dins del que serien els ASPs, hi ha certs, diguem-ne, nivells. Jo puc tenir autorització per Apple per reparar, doncs, per exemple, una pantalla, però puc no tenir autorització per reparar, doncs, no sé, la memòria RAM d'un MacBook. Certes reparacions, com, per exemple, rescat de dades bueno, i ara, de fet, quasi tot, perquè va tot soldat als xips Apple, no es poden realitzar segons ells. Vale? Cal dir-ho, sobretot, segons l'empresa. Sí que és cert, però, que dins de tot això tenim certes persones que són advocades pel dret a reparar i demés que lluiten molt perquè això no passi. Vale? I, de fet, hi ha certes persones ara que tenen botigues que es dediquen a fer tot aquest tipus de reparacions que no, Apple diu que no són possibles. Vale? El primer exemple que posaré seria Luis Rosman. Vale? És una persona que té un canal de YouTube, a més, el podeu veure, molt, molt, molt interessant. I ell explica amb molt detall totes aquestes polítiques d'Apple, la forma en què Apple enganya els seus clients a l'hora de dir-los pues, aquesta reparació val 1.700 euros. I, a més, el que deia, Apple diu que les reparacions a nivell de plaques són impossibles. Luis Rosman ha fet 1.001, 1.002, 1.003 reparacions a nivell de placa. Llavors tenim el cas de Jessa Jones, és una dona que té una botiga a Califòrnia, vale? Es diu iPad Rehab, la seva botiga, i ella es dedica precisament a fer rescat de dades en tots aquests productes Apple que Apple diu que és impossible, perquè, segons ells, la seguretat és la seva prioritat i, clar, si hem de tenir alguna cosa segur, tu no pots permetre que ningú accedeixi a un dispositiu que no es pot encendre. Tal com he comentat abans, Apple és una de les marques, juntament amb John Deere, en aquest cas, el fabricant de tractors, que detecta quan peces no són originals. És a dir, si tu poses una pantalla reacondicionada en el teu dispositiu, el dispositiu t'ho detecta i t'avisa. I, bueno, per posar el cas, tinc un amic que té un iPhone amb una bateria que no és 100% original i cada vegada que engega l'iPhone li surt un missatge dient que la bateria no és original i que pot tenir problemes de rendiment degut a això. Tal com comentava, John Deere, una altra de les empreses que es dedica a fabricar tractors, actualment no permet certes reparacions si no va un mecànic oficial a la teva granja a reparar-te el teu tractor. Tot això ho diuen perquè, segons ells, la seguretat és el més important. Diuen que, clar, que un tractor de 500 cavalls o més no pot estar corrent per si sol. En la meva humil opinió, el que jo crec que seria més bé per tothom, tant per empreses com per consumidors com per tècnics, és que al final portin una centraleta de diagnòstic. De fet, és més, els MacBooks, si tu a l'hora d'engegar-lo mantens el botó D, el que sigui la tecla D del teclat apretada, et surt un diagnòstic conforme l'ordinador està bé o no està bé. L'ordinador fa un check de si mateix i t'indica al final bé, si l'ordinador està bé o no. Poso l'exemple de John Deere, més que res perquè veieu fins a quin punt pot arribar a ser absurd l'empenta de les empreses per intentar evitar que tercers reparem coses que podríem reparar perfectament. És a dir, en quin moment
jo, com a persona que sigui reparat ordinadors, de fet, és més, ara mateix estic fent reparació d'ordinadors juntament amb la Biblioteca de les Coses. I si puc arreglar un portàtil d'una marca, no sé, un Dell, per què no puc reparar un MacBook? Si al final, internament, són pràcticament el mateix. Són dos plaques base, dos pantalles, dos memòries RAM, dos discs durs. Entenc que, vale, que sí, que l'ordinador potser és més fi, tot el que vulgueu, però fins a quin punt estem disposats a sacrificar els nostres drets de reparació, perquè al final el producte és nostre. Ells, o sigui, un cop jo compro un producte, és meu o és d'Apple? És meu o és de John Deere? És meu o és de Microsoft? A qui pertanyen realment els productes? 15 minuts. Vale. Per últim, les reparacions que no excedeixin al cost del dispositiu. Moltes vegades la gent, els tècnics, sobretot en certes empreses més grans, ens poden dir no, això no val la pena reparar-ho, perquè, clar, hi ha un model nou que és molt millor o té un cost molt elevat. Bé, sí, hi ha certs moments en què això és cert, per exemple, ordinadors antics, tractors antics, rentadores antigues, que trobar les peces és pràcticament impossible, es pot entendre al 100%, però no feu cas, en el 90% de les vegades, quan us diuen això, us estan enganyant. El que estan intentant que feu és que compreu l'últim dispositiu, l'últim mòbil, l'últim el que sigui. No, la major part de les vegades no val la pena. Amb tot això, volia també fer una petita menció sobre l'obsolescència programada, vale? Tot i que a mi no em toca directament. Sí que és veritat que hi ha una part que és l'obsolescència programada indirecta, que ens toca als tècnics, que és, doncs, el que comentava, la falta de disponibilitat de peces perquè un producte, doncs, ja és massa antic o ja no té realment, doncs, una fàbrica que l'estigui mantinguent. Sobre obsolescència programada no indirecta, sí que volia recomanar dos documentals. El primer és Comprar, tirar, comprar. I el segon és La tragèdia electrònica. Vale? El que sí que no us puc dir ben bé és on trobar-los. Antigament un d'ells estava a Netflix, no sé si encara hi és o no, però de veritat, si els trobeu, us els recomano al 100%. I res, amb tot això, doncs, donar-vos les gràcies pel vostre temps i si teniu alguna pregunta a fer-me, doncs endavant. Passo paraula a la Teresa. Elisabetta, hi ha preguntes del chat? Mira, a ver, sí, empezamos a tener una pregunta, ¿vale? Pues, voy leyéndola, ¿vale? También recordar que tenemos unos segundos de retraso, entonces, mientras contestan los primeros, probablemente van llegando otras preguntas. Entonces, la primera es, voldria preguntar a Xavi, greenwashing, ¿cómo reconocerlo y cómo evitarlo? Vale, sobre el greenwashing. Greenwashing, bàsicament, precisament, mira, Apple, una de les marques de les que he parlat, és una de les marques que més ho fa, vale? El fet de dir, nuestros productos son tanto por ciento reciclados, vale? Evitar-ho és molt difícil. Sí que és veritat que tot el que és màrqueting avui en dia ens cala molt al cap, vale? Però sobretot, o sigui, tingueu en compte, marques grans, Apple, Samsung, LG, no sé, si us diuen que algú és reciclat, està molt bé. Pot estar reciclat, pot ser veritat, però recordeu tot el que hi va darrere. És a dir, si hi ha un MacBook que és reciclat, però a darrere n'hi ha 35 que no deixen que es reparin, no serveix de res que el MacBook primer sigui reciclat, perquè en tens 35 a darrere que no es poden reparar, que no se'n pot fer res. Tot això, al final, són estratègies de màrqueting. Són estratègies de màrqueting perquè estem en una societat cada vegada que tira més cap a l'ecologia, vale? I són per anys. No res més a dir sobre el tema, realment. Tingueu en compte, doncs, a quina marca compreu i de més. Mira, precisament, una marca que sí volia comentar-vos, que és completament eco, és Fairphone. Si voleu comprar-vos un telèfon nou, compreu-vos un Fairphone. És un telèfon que, precisament, tot
és super reparable, és super ecològic perquè ve tot de llocs on fan reciclatge. I bé, torno la paraula a l'Elisabeta. Sí, mira, tenemos desde Airenet, coordinadora, nos dice, molt interessant, Xevi, vull preguntar-te quin és el termini de temps que consideres necessari per a canviar-se d'ordinador. Doncs la veritat és que depèn. Depèn del que necessitis. Per exemple, si l'únic que fas és navegar per internet, mirar 4 vídeos a YouTube, fer servir el Facebook de tant en tant, Instagram, no sé, tot això, un ordinador et pot durar tranquil·lament 12 anys, si el cuides, evidentment. Tot això també tenint en compte que s'ha de cuidar, perquè arriba un punt que no hi ha peces. Si ets una persona que necessita, doncs, no sé, la màxima potència perquè fas vídeos i, evidentment, tot això, la tecnologia del vídeo també va avançant. Màxim, jo diria, uns 7 anys et podria aguantar un ordinador, a no ser que siguis molt, molt, molt exigent i necessitis que tot vagi a la d'ella. Elisabeta. Sí, vale. Entonces tenemos a... bueno, Lucía, que dice muy interesante, y Lola y Alba nos preguntan si puedes repetir el nombre de los dos documentales. I tant. Sí, un segon de res. Disculpeu-me. Mira, els dos documentals són Comprar, Tirar i Comprar i La tragèdia electrònica. De totes maneres, que sapigueu que els podem deixar en el que seria el chat de YouTube ara. Vale. Sí, també de Martínez Solidari dicen que Comprar, Tirar i Comprar està al YouTube. Perfecte. Otra pregunta. Habrá bastante de obsolescencia programada. ¿Cómo afecta a la generación de residuos y qué podemos hacer para combatirla? Vale. Obsolescencia programada. A ver, el tema es, cualquier empresa lo que más le interesa al final es vender, ¿vale? Te intentarán siempre vender lo más nuevo, lo más nuevo, lo más nuevo. Hay ciertas empresas que lo que hacen para hacer eso es a la hora de tirar una nueva actualización en sus dispositivos. Hablo sobre todo desde la perspectiva de la electrónica, porque es a lo que me dedico yo y es lo que más veo, sobre todo tenedlo en cuenta. A la hora de tirar una actualización nueva a sus dispositivos, lo que hacen es hacerlos más lentos. Es decir, que, por ejemplo, el dispositivo nota que la batería ya no está en su 100%, ¿vale? En lugar de coger y avisarte y decirte, oye, tu batería no está al 100%, deberías cambiarla, lo que hace el dispositivo es, para que tú no te des cuenta de que esta batería no está al 100% y la batería te dure más o menos lo mismo, el móvil empieza a ir más lento y más lento y más lento. Lo que ocurre al final es que te acabas cambiando el teléfono porque el teléfono no funciona rápido, porque el teléfono no funciona como funcionaba en el momento en que tú te lo compraste originalmente. Y como no lo identificas como un problema de batería, no lo llevas a reparar. Luego está el otro tema de que, por ejemplo, con teléfonos Android, las actualizaciones no llegan a todos los dispositivos y llega un punto en que los programas no son compatibles. Esto también ocurre en ciertos ordenadores Apple, por ejemplo, los MacBook del 2012 ya no son compatibles con la última actualización de macOS, que sería en este caso Big Sur. Y luego puede ocurrir también en cambios de arquitectura. Recientemente Apple... Faltan 5 minutos para acabar. Pese a que es algo que no creo que sea del todo negativo, Apple ha cambiado a sus propios procesadores. Venía de procesadores Intel, que son los mismos que usamos en el mundo PC. Y ahora han pasado a procesadores Apple directamente. Entonces, debido a este cambio de arquitectura, llegará un punto en que los ordenadores Apple Intel no puedan usar todos los programas debido a una falta de compatibilidad entre dos arquitecturas. Paso. Sí. Mira, realmente interesante. Si puedes pulsarlo al chat, los docus que has mencionado antes. Y. Sí, Airenet vuelve a contestar a lo que estabas hablando antes. Las capacidades de los discos duros, la mayor necesidad de memoria de RAM, la mejora en la resolución de las pantallas, fan que sigui más conveniente comprarlo nuevo que reparar.
No hi estic del tot d'acord. De fet, aviam, precisament, si un ordinador és ampliable, no hauríem de tenir aquest problema. Clar, el problema és, ara, per exemple, processador. Tu no pots agafar un portàtil. Antigament, podies agafar un portàtil i posar-li un processador una mica millor i posar-li més RAM i posar-li un disc dur millor. El problema, precisament, que tenim ara és que la majoria de portàtils que surten, doncs el processador, per exemple, va soldat a placa. No pots canviar un processador que va soldat a placa. És que no, tècnicament és pràcticament impossible. Perquè, a més, ja no els fan compatibles. Antigament sí que és veritat que les BIOS dels portàtils, la BIOS és la part que controla tot el que seria el hardware. ¿Vale? Les BIOS dels portàtils eren compatibles amb múltiples processadors i hi havia dins de la mateixa gamma de portàtils múltiples processadors on tu podies triar. Llavors et compraves el de més gamma baixa i si algun dia havies d'actualitzar, podies anar al de gamma alta. Què passa ara? RAM, disc dur, processador. Hi ha moltes marques que els solden. Sí que és veritat que els últims discs durs són més petits, però també és perquè hi ha un canvi de tecnologia i hem passat de disc dur mecànic a un disc dur d'estat sòlid, que són bastant més ràpids a costa de tenir un cost molt més elevat i molta menys memòria, evidentment. Vale. Otra pregunta. ¿Qué podem fer si el portàtil o tauleta van bé, però el software és obsolet i ja no permet instal·lar noves apps o el Windows et diu que ja no és segur? Vale, aquí depenent del sistema que facis servir. Si fas servir sistema Android o sistema iOS, amb Android hi ha una comunitat de desenvolupadors molt gran, vale? Podeu visitar XDA Developers. És tot en anglès, també us ho dic, però generalment trobareu software nou per la vostra tauleta o mòbil si ha sigut prou popular durant la seva vida. Sistemes Windows, passeu-vos a Linux. És tan senzill com agafar Ubuntu, fiquem Ubuntu en un USB, l'instal·lem a l'ordinador i, aviam, en el 90% dels casos tornareu a tenir un ordinador funcional al 100%. Sigo, hay más preguntas, Xavi. Així doncs, ens recomanes fer manteniment de l'ordinador encara que no mostre avaries per substituir peces que solen fallar i després no trobarem? Com fem amb els nostres cotxes? Sí, el que us recomano jo és que l'ordinador el porteu cada 2 anyets, ni que sigui, a que us facin una neteja. Vale? El tema és, els ordinadors dissipen calor. Vale? I l'escalfor, al final, acaba per trencar certs components. Llavors, és molt important, sobretot amb ordinadors, vale? No posar-vos-els a la falda, no posar-los a sobre del llit. Jo entenc que és molt còmode, ho fem tots, al final. Però a nivell de recomanació, és a dir, serien aquestes 3 mesures. La primera, portar-lo a que us el mirin cada X temps, vale? Que us el netegin per dintre, sobretot. No posar-vos a la falda, no posar-lo sobre el llit. I molt important, i aquesta és molt, molt important, si teniu un ordinador de sobretaula, i això també aplica a consoles i a certs altres dispositius que tinguin conductes de ventilació darrere o pels costats, intenteu que tinguin un marge per respirar, perquè si no es sobreescalfaran i acabaran petant en algun moment o altre. Lamentablement, a mi se m'ha acabat el temps. Li passo paraula a la Teresa. Molt interessant, Xavi. Moltes gràcies per la teva exposició i per les respostes que ens has donat. Ara hem de rumiar una mica perquè ens has explicat coses molt complicades.